dreta, esquerra, esquerra, dreta. Vai, 2, 3, 4. Esquerra, dreta, dreta, esquerra. Vai, 2, 3. Dreta, esquerra, esquerra, esquerra. Pas, juntet, pas, esquerra. Esquerra, juntet. Dreta, juntet. Obrim, obrim, tanquem, tanquem. I tornem a començar tal qual estem. Amb la dreta. Dreta, esquerra, esquerra, dreta. Vai, 2, 3. Esquerra, dreta, dreta, esquerra. Vai, 2, 3. A darrere. Dreta, esquerra, esquerra. Pas, juntet, pas, esquerra. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. Obrim, obrim. Comencem. Dreta, esquerra, esquerra, dreta. Vai, 2, 3. Esquerra, dreta, dreta, esquerra. Vai, 2 i a darrere. Dreta, esquerra, esquerra, esquerra. Pas, juntet, pas, esquerra. Esquerra, dreta, dreta, esquerra. Obrim, obrim. Comencem. Dreta. Va. I después aquí, moltes gràcies per la vostra benevolència.